Bon dia i benvinguts a l'acte d'inauguració del projecte educatiu d'innovació del Centre Ramon Llull sobre la salut de l'esquena. A la taula ens acompanyen el senyor secretari autonòmic, en Miquel Soler, la senyora directora mèdica d'Atenció Primària i Clínica La Rosa, Anna Sant Martí, i a la meva esquerra tinc a Manuel Monfort, professor i doctor de la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. En primer lloc, voldria agrair la presència i recolzament dels membres de la taula que, tenint en compte les complicades agendes personals que deriven dels seus càrrecs, ens acompanyen avui en aquest acte. Moltíssimes gràcies. També vull agrair la presència entre el públic de la nostra assessora del CEFIRE, Anna Carbonell, i membres del Consell Escolar i del nostre AMPA, del centre, que sempre estan recolzant-nos en tot. Moltíssimes gràcies també per vindre. És un plaer per a mi i per a la comunitat educativa del centre poder estar avui ací per a parlar de l'ensenyament públic i poder promocionar i posar en valor les iniciatives que portem a terme des del nostre centre i que tenen com a finalitat no sols millorar l'aprenentatge i rendiment del nostre alumnat, sinó també millorar el seu nivell de benestar i qualitat de vida. Aquest projecte, entre altres coses, destaca pel seu caràcter global i interdisciplinari. Per això vull aprofitar l'ocasió per reconèixer, en nom de l'equip directiu, la col·laboració de totes les persones i col·lectius que s'han involucrat en el mateix i que fan possible que es pugui desenvolupar dia a dia. Destaca el professorat de Llull, junt amb l'AMPA i les famílies, així com les biblioteques municipals del barri Maria Moliner i Tomàs Vicent Tosca, i els centres de salut de la zona, República Argentina, Salvador Pau i el consultori Xile. A tots ells, moltes gràcies. Sense més preàmbuls, passo a presentar la primera intervenció de l'acte, que correrà càrrec de la senyora directora mèdica d'Atenció Primària del Clínic Malvarrosa, Anna Sant Martí, que ens va autoritzar i posar en contacte amb els centres de salut per a poder col·laborar en el projecte. Com us vulgui, Anna. Gràcies. Bon dia a tots i totes. En primer lloc, moltes gràcies a la direcció per la seva invitació. En primer lloc, moltes gràcies a la direcció de l'Institut per la invitació i sobretot a Vicent Miñano, ja no per la invitació a l'acte, sinó per la invitació a tots els professionals de primària de tota aquesta zona a participar en un projecte tan il·lusionant. Jo, clar, soc d'un altre àmbit, que és el de la sanitat, i no voldria posar-me en paraules ni en termes que potser vosaltres digueu i sabeu de què està parlant, però sí m'agradaria que entenguéreu que l'atenció primària, els professionals que estan duent a terme, és una especialitat que es diu familiar i comunitària. Vol dir que la nostra responsabilitat no és només per les coses que se consulten personalment, per les malalties, per les preocupacions, sinó també per tota la comunitat. És a dir, tenim responsabilitat assistencial per tots els problemes que plantegeu, però també una responsabilitat per la promoció i per les intervencions en prevenció que es facin sobre la comunitat i que tenen molt de valor. I tenen més valor quan aquestes intervencions no provenen de la pròpia institució sanitària, sinó de la comunitat. És tan clar que quan aquestes intervencions sorgeixen per necessitat de la comunitat, per exemple d'un col·lectiu o de l'educatiu o del que siga, tenen moltes més possibilitats de ser efectives, de ser sostenibles, que se mantinguin en el temps i que tinguin resultats en salut. Jo vull explicar-vos que des del departament, aquests 4 anys hem treballat molt, encara que no es noten molt a vegades, per potenciar la participació comunitària, hem creat consells de salut de zona bàsica quan no estava ni en la legislació. Un dels més actius és el de la vostra zona. Espero que aquest projecte se pugui presentar al Consell de Salut, crec que en un acte com cal, que tota la gent s'ha sabent del que esteu fent. I, bueno, només dir-vos que crec que és una sort per a l'alumnat, per a les famílies, comptar en un professorat i en un claustre que du endavant aquestes iniciatives. A lo millor som més comuns i jo no les he vist, ni que no. I és una sort per a la zona bàsica comptar també en un institut que aposta per la salut, que ens tenim sempre darrere. I enhorabona a tots i totes per aquest treball. Moltes gràcies. Ara pren la paraula Manuel Monfort, professor i doctor de la Universitat de València. Bé, secretari autonòmic, directora del Centre d'Atenció Primària Clínic Malvarrosa, directora de l'IES Ramon Llull,
estudiants del IES Ramon Llull, professors i professores del Ramon Llull, pares i mares, estic encantat d'estar ací, estic ací perquè Sant Penyà Vicent Minyena, ell és el centre motiu fonamental del que estem fent avui ací, però sí que m'agradaria recalcar que elements són per a mi molt importants en aquest projecte. Crec que si pensem un poc, i sobretot per als estudiants, si penseu un poc, s'adonareu que vosaltres sou el motiu central i fonamental de totes les accions que se fan a un institut. I en aquest cas heu de pensar que una persona amb un interès determinat, que és un professor, s'ha de ser en contacte amb el seu seminari d'educació física, que a la seva vegada han treballat conjuntament amb la direcció del centre, han pensat en vosaltres, en un projecte que és molt interessant perquè es preocupa per la vostra salut i sobretot per donar-vos eines per desenvolupar-vos de la forma més adequada i resoldre els vostres problemes a la vostra societat, que és un projecte concret, però no és l'únic, perquè he vist que este centre és molt dinàmic i té molts projectes en marxa i no li dones l'esquena a la teua esquena, és un dels interessos. Però és que este grup de professors, esta direcció, ha treballat per a fer una presentació del seu projecte a un claustre i vosaltres esteu ahí en el centre, el motiu del que s'està fent. I han posat en marxa un projecte gràcies a que la conselleria posa dinàmicament projectes per a activar les accions que fan els instituts, i aquest institut, una marca clara, és que està molt implicat i és un centre en què els seus professors han fet la tasca més complicada en educació, que és treballar cooperativament per a despertar el vostre interès sobre problemes complexos. No sé si s'adoneu, però de sobte te trobes un professor de matemàtiques parlant de la resistència de les estructures, un professor de física parlant dels centres de gravetat, el professor d'educació física parlant d'un concepte complex com és el de l'estabilitat del raquis, i tots ells estan parlant entre ells per a veure com presentar-vos aquesta temàtica amb interès i amb l'objectiu més difícil en l'educació, és connectar-vos a vosaltres en l'interès per vosaltres mateixos, perquè al cap i a la fi aquest és l'objectiu fonamental. No? I jo penso que aquest és el centre d'aquest i de tots els projectes que ara mateix estan fent a tots els instituts. Són el treball conjunt, cooperatiu, de preocupació, de resoldre problemes dels professors als centres. Aquesta és una tasca complicada i és la que jo posaria al centre. Però a més ells han donat un pas més, han fet el que anomenem en l'àmbit de la ciència, han desenvolupat un projecte des d'una perspectiva ecològica, no vol dir ecològica des d'una perspectiva de la natura, sinó més bé tenint en compte tot el context. Han implicat els pares i les mares, estan fent cursos per entendre els problemes, per a connectar aquests problemes amb la vida dels seus fills i filles, també amb la realitat del que està passant a l'aula, a classe, a la casa, el centre medi, els centres mèdics, les biblioteques. Este és un element, jo diria que és molt diferenciador d'aquest projecte i és el que li dona una vessant més interessant, i és que volem que connecteu el que vos passa ací amb allò que passa fora d'ací. Bé, doncs això és tot. Moltes gràcies per l'oportunitat. Ja per a finalitzar, passo la paraula a Mister Soler, secretari econòmic. Bé, bon dia. En primer lloc, gràcies per la vostra invitació, gràcies als companys de taula i a tota la resta de persones que esteu ací. La veritat és que, bueno, jo em defineix com forofo de l'educació perquè em crec que l'educació és la millor ferramenta que té una societat per a intentar canviar el món, i com mai es canvia del tot, doncs tenim faena per a sempre, no? I és evident que crec que tenim que fer moltes coses per a treballar en aquesta direcció, i jo crec que projectes com el que avui estem comentant és un exemple de com es deuen de fer les coses. Perquè ací parlem d'educació i salut,
I parlem d'educació i salut, que són dos elements fonamentals, segons diu ja la Declaració de Drets Humans de l'any 48, i que tenen que treballar conjuntament perquè són les dues qüestions bàsiques que, té una, bueno, que tenim les persones per a viure bé i per a tindre possibilitats de desenvolupament personal i professional. Però moltes vegades, quan el sistema educatiu es comença a funcionar, pues ho fem cada vegada posant més matèries en el currículum, més parcial, més visió cada un de la seva part. Jo per això, per a provocar, dic moltes vegades que els alumnes de primer de l'ESO tenen més assignatures que anys. I crec que no és molt raonable tindre més assignatures que anys, perquè tindre, això significa tindre també més professors cada un com les nostres manies, que no sempre diguem ni són coincidents ni són coherents entre si, encara que ho fem amb la millor intenció. I moltes vegades això també porta a que qüestioneu, i això per a què ho estudiem, i això per a què es farà falta. I quan es comencem a notar que sí que fa falta, que és important, quan fem projectes entre disciplinaris, quan fem projectes que realment es pot analitzar que el coneixement de les diferents disciplines, dels diferents àmbits del coneixement, te pot permetre entendre i actuar en el món en el que vius. I per això estava, tenia així unes notes de diferents frases vostres, el que dia per exemple, els alumnes aprenen classe de biologia, autonomia, funcions, anatomia i funcions de la columna vertebral o els moviments que té. En matemàtiques s'apliquen la escala numèrica per a saber quan mesura l'esquelet o realitzen fórmules matemàtiques per a conèixer la millor posició en agafar un telèfon. Jo soc, ja no sé si soc o era de matemàtiques, però la classe de matemàtiques ja fa molts anys. La postura correcta en tocar un instrument de música o l'evolució del dolor de l'esquena en la història. En definitiva, són maneres concretes de demostrar que és evident que sí que serveix estudiar la història, les matemàtiques, la biologia, però o realment coneguem com s'apliquen i per a què serveixen això que estem estudiant. Com diu també una altra frase, bueno, també de valencià, diu Ximo López, no? Que treballem el concepte de metàfora perquè busquem frases fetes i caps semàntics, tot això relacionat amb l'esquena. Però això que estem fent a l'esquena ho podem fer en qualsevol altre àmbit. I el que es tracta és d'invitar a que aquest magnífic treball que esteu fent així ho plantegeu per a més projectes interdisciplinaris, per a més propostes que puguen reduir realment el que jo del treball individual de cada professor, professora en la seva aula, plantegem projectes col·lectius. Evidentment, per això fa falta una direcció que ajude i fa falta una administració que el que faça és posar marcs per a que siga possible portar-ho endavant, per a que els centres tinguin més autonomia de la que tenen per a poder desenvolupar aquests projectes. I si no tot posem aquest marc, doncs el que tenim que fer és criticar-nos per a que ho posem i per a que posem, diguem, els mecanismes necessaris per a que realment es pugui fer un treball conjunt. A mi m'agrada repetir moltes vegades que per a un viejo proverbio d'una tribu africana, la tribu Masai, que dice que para educar un niño hace falta toda la tribu. Pues bé, la tribu en educació són les famílies, és el professorat, són els centres de salut, són les associacions de veïns del barri, són, en fi, cada un la part que toca l'administració local, i el que fa falta realment és veure què tasca tenim que portar cada un endavant per a que siga factible que aquests projectes es puguin portar endavant. I es diu també altres coses, com que no es tracta per millorar saber el que hi ha que fer, sinó fer-ho. I per tant crec que aquest projecte també és fonamental a aquest nivell, que no és tant conèixer tot el que implica la salut i tot el que implica en aquest cas específic l'esquena, si el que tenim que fer també, com demostreu en el vostre projecte, és actuar en coherència en això, cosa que, com bé sabeu, no és molt fàcil en la vida. Per tant, ànim, enhorabona, felicitats i a continuar. Bé, ara sí, abans he començat ràpid. Bueno, de tot el que han dit ells, m'agradaria destacar primer donar-les gràcies una altra vegada, ja sé que sóc una pesada, però donar-les gràcies als membres de la taula perquè sé que costa molt estar així. Jo tinc més temps perquè estic de baixa, però sé que ells tenen molta faena. També, per supost, torna a dir-ho als assessors del CEFIDE, als membres del Consell Escolar, als meus professors, als alumnes de pràctiques que estan també, als alumnes del centre, perquè com estàvem dient tant Anna com Manuel com Miquel, sou el centre. Sou el centre en les famílies, per això estan preocupats per vosaltres, per la vostra salut i la vostra educació. Per això és molt important el treball conjunt amb el centre d'assistència primària, perquè sí, perquè el primer és la salut i després de la salut vindrà l'educació, vindrà tot. La universitat és molt important perquè és la vostra meta en molts dels casos.
yo he de tindre consciència de que sí que hi ha una connexió entre aquesta universitat, entre el treball que fan els vostres professors, que no estem així a voler, sinó que estem treballant per a vosaltres, fent tots els projectes que podem dintre de lo que l'administració ens deixa, que es deixa prou coses, però podria deixar-nos més coses. Jo ho deixo caure. I estem també en col·laboració amb ells, vull dir, els equips directius fem de frontissa entre el que és l'educació, a peu pla, vosaltres, i el que és el de dalt, el que mana de veritat. Entonces, els professors vostres estan treballant, creueu-lo, des del principi per a vosaltres. Sou el centre de tot, tant en la qüestió sanitària com en la qüestió final, que és la universitat, com al mig que estem els que eduquem. Els que estem de professors, els que eren professors, però ara estan també dintre de l'educació. Torno a donar moltes gràcies a tots vosaltres que esteu així en la taula, però també i molt especialment a tots els que esteu darrere, perquè sou l'objecte i el que fa que tot funcioni. Moltíssimes gràcies a tots. Gracias.